La primera edició de la Fira de la Gamba de Sóller, obert avui vespre al Mercat Municipal del Poble, per repartir entre avui i demà més de 20.000 tapes, totes amb la gamba com a ingredient principal. El conseller de Medi Ambient i el company, el batle de Sóller, Carles Simarro, han inaugurat la fira fent un homenatge als pescadors de Sóller amb una placa i amb una escultura de l'artista Tòfol Colom. A la fira participen 8 xefs, joves sollerics, 2 cellers, una cerveseria i 2 cases de còctels. Per cert, el tren de Sóller també hi participa amb uns tiquets que inclouen un trajecte d'anada i de tornada a Palma, amb 2 tapes i una beguda. El ferrocarril és tan entranyable quasi com la gamba. Sóller sense la gamba, sense la taronja o sense el ferrocarril no seria el mateix. Per tant, el ferrocarril sempre participa. Jo crec que és una manera de defensar els nostres productes. En aquell cas, una manera guapa, amb 8 xefs, amb 8 persones d'aquí, del poble, de Sant Ton de Sóller, que ens prepararan les gambes de diferents maneres, que també és una altra forma de vendre les gambes. I també farem una volta per la primera fira de la gamba de Sóller, que ha estat tot un èxit de participació. 20.000 tapes que s'han distribuït entre ahir vespre i avui al Mercat Municipal. Es calcula que més de 6.000 persones han tastat les creacions de 8 cuiners diferents amb la gamba com a ingredient estrella. Tot un èxit de participació. Molts dels visitants han arribat a la vall amb tren i d'altres ho han fet amb cotxe, però tots disposats a tastar unes tapes fetes amb gamba de Sóller. Era la primera edició d'una fira que feia olor a èxit. Més de 6.000 persones han passat entre ahir i avui pel Mercat Municipal de Sóller. Han tastat les tapes dels 8 cuiners dels diferents restaurants del municipi que han presentat creacions del tot imaginatives, totes fetes amb un ingredient, la gamba. La salada consisteix en un cappuccino de gamba. És un joc de fred i calent i diferents textures dins un tassonet de cafè. Tenim, per primera banda, una salsitxa de gamba amb un puréret de tomàtica com tot. El mercat s'ha convertit avui en un temple d'aquest crustaci que ha delectat tots els visitants que han hagut de fer llargues cues per poder tastar tot quan s'havia preparat per aquesta fira. El que han tastat, de moment, és bo. El vi també és bo. Porque es de nosotros. Pues somos un grupo de amiguetes que hemos decidido venir a probar esto de las tapas de Sóller porque tenía muy buena pinta, las gambitas, el vinito y nada, y aquí nos hemos presentado. Hemos venido en tren, que ha sido muy chulo. He probado todo eso, que está buenísimo todo. L'èxit ha estat tan bo que des de l'Ajuntament no dubten a repetir i a organitzar pròximes edicions de la Fira de la Gamba. Aquesta idea va sorgir un poquet amb un parell de xefs joves, sollerits, que van tenir aquesta iniciativa. L'Ajuntament també li fa moltes ganes promocionar el producte i entre tots dos vàrem fer un bon equip amb molta il·lusió i moltes ganes. I ha estat una realitat. Més de 20.000 tapes que els visitants han pogut maridar amb una bona cervesa sollerica o amb un bon vi mallorquí.